Bach fou un compositor alemany de música barroca, membre d'una família de 120 músics. Té més de 200 cantates i unes 20 profanes. Destaca per tocar el clavicèmbal i per obres com Missa en si menor. Compositor barroc que tocava el clavicèmbal i l'orgue. I una de les seves composicions més famoses va ser el cànon Re major per 3 violins i un baix continu. Verdi va ser un compositor, cantor i gambista i mestre de capella italià. L'Orfeo va ser una de les seves obres més reconegudes. Fou violinista i un dels principals compositors dels barrocs. Té 770 obres i l'obra més coneguda són les 4 estacions de Vivaldi. Gentier, la major part de la seva obra és música religiosa, misses. També va escriure algunes composicions profanes, entre les quals destaca l'òpera Meda. Un ballarí, coreògraf i compositor francès, va crear la tragèdia Bayet, un gènere teatral amb un pròleg al qual es narra Grandel del rei. Del barroc britànic, la seva obra més coneguda és El Messies, típica de l'època nadalenca. També fou un mestre indiscutible de l'òpera sèria.